Hola, soc Joaquim Brutau i us parlaré sobre Hipnos i Tànatos. Hipnos i Tànatos eren dos germans bessons, fills de Nix, que és la deessa de la nit, i Erebo. Erebo és el déu de l'inframón, el que dona nom a l'inframón. Hipnos era la personificació de la son. El seu nom pel romanç era Somnus. Somnus. I Tànatos és la personificació de la mort suau, no de la mort violenta, de la mort tranquil·la. I el seu nom pel romanç era Letus. Aquests dos tenien unes germanes que eren les Queres, que aquestes sí eren les deesses de la mort violenta, i aquestes sí que anaven sempre als camps de batalla, que allà és on treballaven més. En el cas d'aquests dos, no. L'Hipnos i el Tànatos van ser els que va encarregar Zeus que enterressin en el seu fill Sarpedon, que el traiessin de Lídia i l'embalsamessin i li fessin les exèquies fúnebres quan va morir a mans del Patroclo en la guerra de Troia. Van ser Hipnos i Tànatos els dos que ho van fer. Hipnos es va casar amb una senyora que es deia Pasitea i va tenir 1000 fills, que són els Oniros. Els Oniros eren 1000. Els més famosos són, hi ha molts de famosos, però els que són més són 3. És el Morfeo, el Fobetor i el Fantaso. Aquests són els 3 més famosos de fills de l'Hipnos. Al Tànatos no se li coneix cap dona amb la que es va casar. L'Hipnos també té una anècdota que és que va permetre a l'Helimon que dormís amb els ulls oberts per així poder vigilar a la seva aimada Selene, que era la lluna. Així ell va dormir amb els ulls oberts i la podia estar vigilant tot el temps. En quant al Tànatos segueix sempre les directrius de les Moires. Les Moires són les deesses del destí i el Tànatos sempre segueix el que li diuen les Moires. Les Moires indiquen el destí de cada un i el Tànatos el segueix. Alguna vegada que el Tànatos ha actuat i hi ha hagut algun mort que no li tocava, no era la seva hora, les Moires l'han tirat enrere i el Tànatos ha tingut que tirar enrere també la seva actuació. El Tànatos es va casar amb Macària, que era filla de l'Hades i de la Persèfone. No la tenim que confondre amb la Macària, que era la filla de l'Heracles i la Deianira, sinó aquesta que és filla d'Hades i Persèfone. El Tànatos és la mort amb delicadesa, amb suavitat, una mort tranquil·la, la mort serena. Aquest és el Tànatos, no és la mort violenta. I d'això és tot el que podíem dir d'Hipnos i Tànatos, aquest parell de bessons. Si us ha agradat podeu prémer el botó de like i si us interessen més vídeos de mitologia només us teniu que subscriure.